no és obligatori haver de fer cap tràmit administratiu quan et diagnostiquen la sordesa, tot i que cal tenir en compte cada situació concreta. Per exemple, si estàs a l'atur, et pot activar a avisar la Tresoreria General de la Seguretat Social de la teva nova situació. Així, quan una empresa vol contractar-te, pot optar a beneficis fiscals per la cotització a la Seguretat Social. I si estàs treballant, la teva situació no canvia, a no ser que la teva ocupació requereixi sentir-hi. Aleshores, caldria tramitar la incapacitat per lloc de feina. En general, les prestacions per incapacitat per a persones amb sordesa són petites. Si tens dubtes, no t'ho pensis i posa't en contacte amb nosaltres, que t'assessorarem.